Cualquier incidencia, nosotros sabemos un... cuando a partir de aquí tenéis alguna... evidentemente no hace falta. Igualmente, yo sabes así de guardia, dando por saco. Soc Salva Parent, responsable del Centre d'Operacions de Creu Roja Catalunya. Aquí tenim el Centre Mòbil d'Operacions. Aquest vehicle és un vehicle autònom que disposa d'un grup electrogen per poder ser autònom absolutament sense dependència de la xarxa elèctrica. Aquest vehicle, que avui el teniu el veieu preparat per sortir, per la qual cosa no podem mostrar-ho tot, però permet connectivitat en els propis equips d'intervinents amb els nostres propis equips de xarxa de ràdio pròpia. Podem garantir comunicacions amb 4G, 5G i permet, a més, poder donar anuncis a la població en general, si és necessari.